Aquest estiu, igual que els altres estius, solem fer uns 6 concerts. Aquest any seran 7, perquè vam aprofitar un grup de la Vall d'en Bas que estava interessat a actuar i vam accedir. L'Associació Musical de la Vall d'en Bas fa 13 anys que es va fundar, que de mica en mica hem anat aconseguint que la gent s'interessi per la música, cada vegada tenim més gent i més públic i de més llocs de part de la Garrotxa, d'altres indrets. És una associació que està formada per una junta, hi ha uns socis que ens han ajudat molt, uns col·laboradors d'empreses, i programem uns 3 caps de setmana. Sol ser el segon cap de setmana de juliol el primer i els següents, divendres i dissabte. I els concerts es fan els tancats, en el recinte tancat, que solen ser les esglésies que aprofitem del poble, a les 10. I els que són espais oberts, com els hostalets, en privat, els que podem aprofitar, a 11:15. Potser com a persones més, com a més coneguts, hi ha la Big Mama, que és la del 26 d'aquest mes. Dintre el món del jazz. I dintre el món del jazz és una persona molt potent i molt coneguda. Sí. I després hi ha hagut, bueno, les 6 Sisters, hi ha un concert de cambra un grup de l'orquestra de cambra de la Vall d'en Bas, que també van fundar una orquestra, que encara està fundada. Sí. I llavors els concerts que ja n'hem fet 2, i ens queden el que cap de setmana, el divendres, hi ha els Damien Reis, els Damià Ross, que és una traducció del Damien Reis, que són tot gent d'aquí de l'Olot, de la Garrotxa. L'endemà hi ha el quartet de corda de l'orquestra de cambra de la Vall d'en Bas a l'església de Sant Esteve, i l'últim cap de setmana, que és el 26 i 27 i 28 a la tarda, hi ha la Big Mama a la plaça de Sant Privat i el Roger Reyes, que és un cantant de boleros negre, que es veu que és un personatge bastant, els hostalets també, i l'últim és a les 8 els hostalets, els Trujars, que són un grup d'aquí, sí, la Garrotxa. I en resum, quins tipus de gènere tindríem dintre d'aquest concert? Clàssic, gospel i jazz. Repartim una mica... Bueno, i boleros aquest any. Sí, fem bueno, una mica... Vam començar amb clàssica total, sí, i llavors ens vam donar compte que la gent, a veure, sí, la clàssica, però els agrada també aquest tipus de música. Llavors intentem tocar força de tots els gèneres que podem. Bueno, el preu sol oscil·lar entre 5 i 10 euros. El dia de la Big Mama, que és, diguéssim, potser el més important, val 10 euros. Però els altres, entre 5 euros. 7, 10, sí, 5, 7 o 10. Jo els hi volia dir una cosa. Ningú és profeta a casa seva. Aquest festival que fem des de fa 13 anys han vingut grups molt importants. I en canvi sembla que la gent de la Vall d'en Bas no hi dona massa importància. Ve molta gent de fora, d'Olot, de Vic, de tot arreu, i de Girona, però potser els que haurien de venir més no venen. I jo els hi volia demanar que vinguin, perquè encara que estigui, encara que hagi sorgit de la Vall d'en Bas, això, sorgit, perdó, el festival és molt bo i els grups són molt bons. O sigui que vingui tothom.